Vinga, continuem. Horma 5000. Què vol dir l'horma 5000? És amb una miqueta de taló. Ja la coneixeu. Vale? Anem a veure totes les que n'hi ha. Tenim tot això. Començarem a donar una mica més a poc. Aquesta és una mica divertida, les demés són més clàssiques. Semblen algunes molt iguales, no ho són. Sempre la cunya que dic, vale? Farem així. Totes es fan en tots els colors, Si volem aquesta tancada, per exemple, la podem fer en gris, amb aquest lila i amb aquest blau. Sempre el velcro. Funciona molt bé aquest velcro. I aquí tenim també la bota. Mateixa cunya amb bota. Les clàssiques de suapel, el color que vulgueu, n'hi ha molts. Horma 5000.